Manolo Gómez Planas, sóc cap de recerca de col·lecció del Museu Marítim de Mallorca i estem fent una labor d'investigació per descobrir el que ha estat les peces de l'antic Museu Marítim Balear i les possibles incorporacions de noves col·leccions, tant de particulars com d'institucions. La col·lecció antiga del Museu Marítim de Balears, 63 peces estan localitzades, bueno, me falten 3 de les 63, però la majoria estan localitzades, n'hi ha 67 que no estan localitzades. Què passarà amb tot això? És a dir, el tema és periagudo en el sentit que segurament quan s'obri el museu jo tens esperança que els familiars, que seran una segona generació, se'n donin compte de que aquestes peces formaven part d'un museu. Nosaltres hem de donar la publicitat de què fan aquestes peces. Nosaltres farem el possible per trobar aquest inventari que existeix de les 286 peces que està en mans de la família Blanes i donar a conèixer aquest inventari, perquè així sabrem exactament si les persones que potser no saben que tenen una peça de sentit museu. Per tant, però jo crec que és com el tema de les donacions. Quan, cada vegada les donacions et criden i et diuen mira, escolta, que jo tinc això, etc, etc. Lo qual jo crec que el fonamental és que se comenci a obrir sales en el Museu Marítim i crec que la gent respondrà. Com en el Santa Magdalena, me faltava un esbot que no estava exposat i a Sornati, va dir, Sornati, me falta este esbotó, no puede ser. Digo, pues sí, me falta. I ella va començar a pensar, diu, a ver si estaria en la biblioteca. Jo vaig pensar, bueno, no, estarà colgado. No, va estar dins un baúl de la biblioteca, varen trobar l'esbot i la sorpresa tant per ella com per jo, sobretot, va ser que hi havia 7 esbotos més que no estaven penjats i que no s'havien estat exposats mai. Segurament hi haurà moltes sorpreses, el que dic, moltes sorpreses interessantíssimes, però també decepcions, segur. No? Perquè si estàs cercant una peça i estàs mirant també per on la pots trobar i en el final, quan trobes... Avui a la baixa t'ho dic com a primícia, he tingut una decepció total. És a dir, aquí darrere tenim unes còpies d'un gravats que perteneixien a la cofradia Pescadors de Palma, que possiblement siguin del segle XVIII, són originals, s'han perdut i m'han confinat avui a la baixa, que és que se varen emmagatzemar malament i l'humitat se va menjar. És a dir, ja no podrem comptar amb aquestes peces que jo queria, o que volia que formessin part del museu.